Avui s'ha acabat una batalla judicial que va començar l'endemà d'arribar a l'exili. Espanya ha perdut la batalla de la nostra extradició pels motius que vam denunciar des del primer moment. No pot garantir els nostres drets, no tindríem un judici just. La sentència del Tribunal d'Apel·lacions de Bèlgica, denegant l'extradició del conseller Lluís Puig, ha esdevingut ferma després que la Fiscalia hagi renunciat a presentar recurs de cassació. És la segona sentència ferma que obtenim a Europa després que la justícia alemanya dictaminés que no se'ns podia perseguir ni per rebel·lió ni per sedició. Ens adrecem al president del govern espanyol, senyor Pedro Sánchez, com a màxim responsable polític de l'estat espanyol, per demanar-li que acati aquesta sentència. Va ser el govern espanyol el que va impulsar el 155, origen de les vulneracions de drets que patim, i va ser el fiscal general de l'Estat el qui va impulsar la querella contra tots nosaltres. Van ser alts càrrecs del govern espanyol, des del president, la vicepresidenta i diversos ministres, que van empènyer l'estratègia que pretenia liquidar i decapitar el moviment independentista. És el govern espanyol i el seu error a judicialitzar la política el que ha portat a la seva derrota europea. El govern espanyol té el deure de rectificar. Espanya té a la presó 9 persones que no hi haurien de ser. Persones que porten empresonades més de 3 anys els uns i quasi 3 anys els altres, després de ser detingudes de manera arbitrària, ho diu i ho reitera Nacions Unides, de ser jutjades i condemnades per delictes inexistents, ho diu la sentència alemanya, i de veure violats drets fonamentals com el del jutge natural i el de la presumpció d'innocència, ho acaba de dir la sentència belga. Carme Forcadell, Oriol Junqueras, Jordi Turull, Raül Romeva, Quim Forn, Josep Rull, Dolors Bassa, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez han estat condemnats a penes de 9 a 13 anys de presó per un tribunal que no ho podia fer i que no podia garantir la seva presumpció d'innocència. Senyor president del govern d'Espanya, el seu sistema judicial té un problema molt greu i és la seva responsabilitat posar-hi remei. Mentre es mantingui la pulsió franquista i la influència de la ultradreta en el poder judicial, l'estat espanyol no podrà garantir l'imperi de la llei per tothom, per igual i d'acord amb el rule of law de la Unió Europea. No pot continuar mirant cap a un altre costat perquè el govern d'Espanya i les institucions espanyoles són directament responsables d'aquesta situació. És el moment de rectificar i els ho demanem convençuts que aquesta rectificació és imprescindible per trobar solucions polítiques. Treguin de la presó, vostès que poden fer-ho, els presos polítics catalans. Tenen les eines per fer-ho i tenen la majoria parlamentària per fer-ho. Vostè es va comprometre a desjudicialitzar aquest conflicte. Avui Europa li obre la porta a complir-ho.